Avui comencem el programa ben puntuals. Bueno, accelerem una miqueta el rellotge, que no sigui cas que després anem tard. Vinga, va, comencem! L'Associació de Veïns de la plaça de Catalunya Escola Industrial va celebrar el passat diumenge un ampli calendari festiu amb motiu del 6è aniversari de l'esmentada plaça. La programació de diumenge es va iniciar a les 12 del migdia amb l'actuació de l'Esbart Tagarenc al Centre Social Catòlic. A la tarda, tots els participants van poder gaudir de la tradicional Festa del Roser. De moment, com podeu veure vosaltres, doncs, l'espectacle primer, que és patrocinat per la Caixa de Pensions, doncs dona bastant de gir. A 4:45 d'aquesta tarda ha caigut la cornisa del bar musical Snooker, situat a la plaça Doctors Amenov, cantonada amb el carrer Isaac Peral. L'accident no ha causat danys personals, tot i que en aquells moments estava força concorregut per nens que plegaven de l'escola. Es veu que ha sigut és una obra molt vella la que havia aquí feta, i poder amb les pluges que ha hagut i alguna coseta de moviment, doncs mira, ha caigut. Cap a les 6 de la tarda s'ha acabat les tasques de neteja dels bombers, tot i que la dotació policial encara s'ha quedat una estona més al lloc dels fets. La masia de Can Vinyers va ser ahir l'escenari d'una pel·lícula dirigida pels cineastes Jan Baca i Antoni Garriga. Aquesta pel·lícula es va rodar només en un dia i la van interpretar uns 20 actors. Els actors, la majoria de l'Institut del Teatre, van representar, del principi fins al final, com s'esdevé un casament de poble amb pretensions burgeses. Nosaltres el que farem... Què hi ha a les copes? Sembla suavitzant amb un tall de llimona. Aviam si ho tasta algú. Des de que l'home és home, ha tingut l'oportunitat, és igual, deixa-ho córrer. L'astronomia és una ciència tan antiga com la inquietud que té l'home per mirar cap amunt. Tenim aquí, hem muntat a la plaça Vella, si podem, ens ho ensenyarà el responsable, en aquest cas, president de l'Agrupació Astronòmica de Terrassa. Parlem amb el senyor Gabriel Ramon Virgili. Molt bona tarda, o ja bon vespre. Molt bona nit, gràcies. Molt bé, Guijarro, estàs a les estrelles. Hola, sóc el Josep Arnero, actualment cap de redacció del Diari de Terrassa, i jo vaig entrar a formar part de la família de televisió de Terrassa l'any 1987, vaig estar uns 4 anys, més o menys, fins al 1991, compaginant també ja en aquell moment la meva presència en el Diari de Terrassa, concretament en la secció d'esports, i posteriorment, des de fa 8 anys, doncs, estic de cap de redacció al diari. Just acaba de començar l'encontre. En aquests moments el Fraga juga amb Villalba. Està més emocionat l'Arnero que el partit. Amb Valentín, amb Benítez, amb Cornago, amb Jordi Peiró i Ollo. Aquests són els 11 homes que presenta el conjunt del Fraga, l'equip aragonès, i ja la primera jugada d'atac pel conjunt visitant. Vaig començar la ràdio i va ser a partir de la ràdio. La ràdio també en aquell moment ja formava part de la televisió, juntament amb l'Ajuntament i amb el diari, i vaig començar a col·laborar. No, recupera el Terrassa, jugant cap a Saletes. Jo vaig entrar directament en esports, estava molt especialitzat en el tema d'esports, i ja vaig començar amb esports. I recordo que vam començar amb les transmissions esportives. I posteriorment, en el programa esportiu, que era el resum que es feia el dilluns al vespre, que era l'Enjoc, que era un programa en el que fèiem un repàs de tota l'actualitat esportiva al cap de setmana, i a més també hi havia convidats en plató en directe. Va tindre problemes en la partida tornada amb el Futbol Club Barcelona. Exactament què va succeir? Perquè es diu que haver-hi agressió per part dels directius de jugadors del Futbol Club Barcelona va ser una situació força complicada. Pues jo, la veritat, per mi, jo mira, jo estava allà al banquillo i havia dit al jugador del banquillo, dic, bueno, ja s'ha acabat, deixant passar tot el que... Era difícil, perquè clar, havies de treballar bàsicament, doncs clar, amb els càmeres que hi havia en aquell moment no podies anar a cobrir-ho absolutament tot, no? I llavors havia de fer una mica de selecció. A més, aprofitàvem que fèiem una transmissió esportiva. Lògicament, d'aquell era el que podíem donar més imatges, perquè tenien tot el partit. Alerta, càmera 2. Futbol, perquè el Terrassa va perdre de forma clara davant l'holandès Andorra per 3-1. I, bueno, lògicament, els mitjans i la situació és molt diferent a l'actual, no? En aquell moment tampoc hi havia els mòbils, que ara en un mòbil tothom té vídeo, pot enregistrar qualsevol situació, en aquell moment no. A més, els equips eren molt més pesats. Bueno, jo recordo quan havíem de fer les transmissions esportives que allò era, bueno, molt farragós.
Hola, bona nit, salutacions cordials. TVT3 Televisió Vallès els ofereix aquest dilluns a la transmissió esportiva la final del torneig Ciutat de Terrassa de tenis. Ha sido quizás clave en el primer set el 5-4 a favor de Germán López y una bola que se ha cantado favorable a Germán. ¿Tú cómo la has visto? Hombre, es que yo es difícil que la vea porque yo estaba en el otro lado e incluso yo viéndola desde el otro lado no la veía nada clara. Las transmissions es feien de diferents esports, per exemple. Nosaltres vam ser els primers en fer transmissions de futbol americà, no? I bueno, és veritat que després també he mantingut molt la relació amb la gent del futbol americà o per la formació amb el tema del hockey. Una segona lliga de futbol americà que està formada per aquests equips. Avui els hi parlarem del final de temporada que s'està produint en aquest mes de juny i també tindrem una entrevista per parlar de l'handbol Terrassa. El concepte televisiu tampoc el teníem tan desenvolupat, no? Anava aprenent sobre la marxa. També és veritat que la joventut de la majoria dels que estàvem allà també t'ajuda, no? Doncs, bueno, vinga, va. Ens hi posem i intentem treure-ho. El gol de Germà, a només 4 minuts pel final, han donat dos punts que permeten tenir encara les matemàtiques al seu favor. Jo recordo que havíem fet alguna transmissió esportiva que només sortia la imatge. O sigui, tots els comentaris no s'havien enregistrat bé i, bueno, coses d'aquestes n'havien passat algunes. I finalitzem el nostre programa amb imatges de la cursa de cross escolar que es va disputar dissabte a Can Boada, una cursa on van participar a prop de més de 1.000 nanos corrent pel circuit de Can Boada, com comentàvem. Amb aquestes imatges despedim el nostre enjoc. Des d'aquí els desitgem un bon any nou, unes bones festes i ens retrobem, si tots vostès volen, el proper dia 8 de gener. Molt bona nit, gràcies i bon any nou. Sí, 3-24 també. Bé, ara no tenim temps de córrer, que ens demana pas la Montse Camps. Hola, sóc Montse Camps, vaig entrar a la tele el 1989, vaig sortir-ne el 1990 per anar a treballar a Catalunya Ràdio, als serveis informatius, i encara estic allà treballant a la secció de cultura. Hola, molt bona nit. Ahir es va fer a l'Ajuntament un ple municipal que va durar 5 hores. Vaig anar a parar la tele perquè vaig acabar la carrera i coneixia, soc molt amiga de la Carme Labòria, que estava aquí, i em va dir, per què no vens aquí i et mires com funciona això, a veure si t'agrada, i jo encantadíssima, perquè clar, el que volia era tastar algun mitjà. Jo volia fer qualsevol cosa que relacionés amb periodisme. Sota el títol Europa, un destí comú, s'està fent des d'ahir un seminari a Terrassa que organitza l'Associació de les Nacions Unides a Espanya. Els informatius és el que a mi m'agrada, és a dir, trepitjar carrer i fer notícies. A mi això de fer programes i tal no va amb mi. Llavors em va anar perfecte començar fent notícies al Tele Avui, fent ofos i després presentant-lo amb el Josep Solà, això sí que me'n recordaré. Això sí que és de les poques coses que me'n recordo, perquè rèiem molt, ens posàvem molt de costat i giràvem i poing, i era molt divertit. La veritat és que vam passar moments, també ho passàvem una mica malament, perquè clar, se'ns escapava el riure i havíem d'aguantar-nos. Bé, aquests són tots els actes que hi ha previstos per aquests propers dies, Montse. Moltes gràcies. Érem molt joves, i clar, tot era com era molt seriós, perquè sabíem que estàvem fent alguna cosa seriós, però clar, era un divertiment. Amb la joventut el que fas és divertir-te, i per tant jo vaig entrar al món del periodisme rient, que és com s'ha d'entrar. Hola, bona nit. Degut a problemes tècnics amb el nostre repetidor, durant tota aquesta setmana us hem ofert en males condicions els programes que us hem emès. Fa escassament uns minuts els problemes amb el repetidor s'han solventat i per això us podem oferir ara ja en perfectes condicions la nostra emissió. No ha canviat tant, és a dir, les coses sempre són les mateixes. Passa una cosa i el que hem de fer és sortir al carrer i tractar-la i entrevistar el màxim de gent possible per poder-la explicar bé. Llavors el que sí, clar, era molt diferent a nivell tècnic, físic, perquè clar, anàvem amb aquells magnetòfons enormes, el càmera i tu érem un equip, i llavors sortíem al carrer el redactor amb allò i el càmera amb la supercàmera i anàvem els dos junts. I jo crec que era molt professional, dintre que érem molt joves i tot acabava de començar,
era muy profesional porque realmente feia exactamente lo que estoy fent yo ahora, es decir, y lo que fem todos. Sortir al carrer, entrevistar, contrastar y explicar. ¿Cómo se llama este elefante? Se llama Suna. ¿Cuántos años tiene? Tiene 22 años y pesa 3.500 kilos. ¿De dónde viene? Bueno, es un elefante indiano. Y ahora pasemos al esport. Aquesta tarda s'han celebrat els quarts de final del torneig de tenis masculí del Club Regatas. No, me quieres describir aquella tong, tong, tong. Sí, sí, no, allò anava així o a mà, o a mà. I el teleprompter, per res. Ens ho teníem tot escrit i improvisar moltes vegades. Perquè, clar... A la jornada d'avui, que ha tingut el vent com a protagonista, l'únic terrassenc que quedava en competició, Carles Labrador, ha estat eliminat per l'actual campió, l'aragonès Jesús Colás. Estem arribant al final del nostre recorregut. Mentre creuàvem els carrers de la ciutat, ara ja pràcticament buits, ens hem trobat un cotxe de la policia municipal fent un recorregut de rutina. Són les 3 de la matinada. Vaig fer, me'n recordo de dos, un que vaig fer de nit, un reportatge de nit de com es treballa a la nit, i vam fer un seguiment de la policia, per exemple, vam dintre del cotxe de la policia, jo sí que ho recordo, que va ser molt intens i realment... Allò em va impactar, eh? I també recordo que vaig fer un reportatge amb el Cesc Morera, com a càmera, sobre els cotxes que la gent abandonava. Llavors era com una moda, diguem, que la gent quan els cotxes li feien vell els abandonava i els deixava al carrer. No me'n recordo com es deia el reportatge, crec que va ser el primer que vaig fer aquí, eh? El primer o el segon. La jornada nocturna és dura. En principi s'ha de treballar 6 hores i mitja, però això és molt flexible perquè no poden tornar a la nau fins que tots els contenidors de la ciutat no són nets. Eudald Puig, 42 anys, escriptor. Nascut a Manlleu i resident a Terrassa des dels 4 anys. Actualment viu gairebé plena natura, rodejat de gossos i gats, creant la seva última obra que porta escrivint des de fa 2 anys. La nostra gent. Sí, també fèiem entrevistes. Era molt més personal, no? Clar, anàvem a les cases de no ho sé, ara no ens sabria dir exactament aquí, però de pintors o d'algun personatge rellevant de Terrassa. I li fèiem una entrevista més en profunditat, la seguíem com treballava dintre casa seva, el seu taller, el seu despatx. Era un programa realment molt, molt interessant també, i per aprendre. Llavors, la cosa comença amb un llibre que jo vaig pensar... Aquell any intens el recordo com un any que vaig aprendre molt, perquè va ser el primer any que vaig treballar com a periodista. Vaig aprendre moltíssim. El fet de treballar amb una televisió, amb un mitjà local, t'ajuda a contactar més amb la gent, a no estar tan allunyat perquè has de trepitjar molt carrer. I vaig aprendre companyerisme, a treballar en equip. A la ràdio treballes en equip però no tant. A la televisió és bàsic treballar en equip. I passant-ho molt bé, o sigui, era una feina, però era una diversió i una colla d'amics que hi ha per sempre, que ens veiem, encara ens continuem veient. Sí, senyora, ja ho deien els Manolos, Friends for Life. Cal dir, però, que aquests amics amb els anys han canviat una mica, eh? Cobríem la Festa Major de Terrassa, crec que em vaig cobrir 2 anys, perquè vaig estar molt poc, i la primera vegada que la vaig cobrir la Baixada del Drac, i va passar que una espurna va saltar a la marge de la carretera i es va incendiar una part del bosquet que hi havia allà. Llavors, esclar, ens vam quedar... No recordo el càmera amb el que anava, segurament era el Cesc Morera, perquè sempre anàvem junts. I clar, vam dir, hem de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa. I vaig agafar el micro i vaig començar a intentar explicar què és el que estava passant. Ara mateix els membres dels que estaven fet aquesta actuació estan intentant apagar el foc, doncs, com podeu veure, amb branques, amb roba, la policia també està venint. Ara sembla que també estan portant aigua. Antoni Massaguer, del grup del Diables de Terrassa. Del Drac de Terrassa, perdoni. Com ha anat l'ensurt de l'incendi o del condat d'incendi que hi ha hagut a la carretera de Matadepera? Sí, bé, l'hem tingut de pagar nosaltres perquè, segons sembla, la policia municipal no portava extintors. Me'n recordo una vegada que al tele avui vaig haver d'entrevistar, però no recordo el nom, a un polític, una jove, que era d'Esquerra Republicana, i jo no sé què em va passar, que li vaig dir, clar, perquè com que vostè és terrorista, i l'home em va mirar bé, perdona, com terrorista, dic, ai, no, no, de Terra Lliure, i va dir, no, sóc d'Esquerra Republicana. Em volia fondre perquè vaig perdre completament els... Bueno, va ser un lapsus total, però bueno, que em perdoni. I fins aquí la informació de Terrassa al nostre programa TLE Avui. Recordeu que demà la informació també serà puntual
al programa Taula de Redacció. Fins llavors, gràcies per la vostra atenció. Bona nit. L'any 1989, la tele es va apuntar a la moda dels culebrots amb Rebelde. Enséñame a vivir frente a ti estás viendo a un hombre que quiere recordar lo que es amar. Enséñame. Enséñame a vivir. ¿Por qué tienes que llamarme enemigo? ¿Por qué tienes que llamarme traidor? No, no, yo no digo que lo seas. Simplemente te estoy diciendo, y creo que soy claro, que si hubo algo que supiste y te callaste, y me podría haber evitado un año de cárcel, es que no sos el hermano que yo creo que sos. Avui, Terrassa ha bullit en animació degut a la posada en marxa dels nous autobusos, que durant tot el dia han sigut gratuïts. Pues va mejor porque nos deja mejor en los sitios. Nos dejan las puertas de las casas lo que antes no nos dejaban. Van moltes parades i van a molts llocs. Pues molt bé, nena, molt bé, perquè els altres eren indecents. Però fins que no estiguem organitzats, jo fa una hora i mitja que estic a l'autobús per anar a casa meva. Era l'únic, un dels punts més deficients de la ciutat i penso que ja era hora de que se posassi bé, no? Còmodo i, vull dir, ens treu del problema dels embotellaments, no?, que n'hi ha molts i tal. Esto es estupendo, esto me hacía mucha falta, porque esto era un abandono, un coche tan viejo, tan feo, tan lleno de porquería, esto está estupendo. Ahora, tenemos que tener cuidadito de no mancharlo. Está muy bien, lo que pasa que hoy, como nadie sabe dónde va, porque las líneas están tan liadas, hasta que no se organice esto un poquito y sepamos dónde vamos y dónde no vamos. Sí, sí, yo ahora sí estoy muy contenta porque, aunque haya subido un poco más, pero vale la pena porque son más cómodos para todo y muchas más barriadas que antes no, según qué sitio no podíamos ir. Interesports Alpins, la teva botiga d'esports. Madhouse, un programa en anglès, totalment en anglès. No està doblat, no està subtitulat, és senzillament en anglès. Fet per professors d'anglès, per a tothom. No cal que el parlis per entendre Madhouse. Gaudeix de la nostra companyia i de les divertides situacions que desenvolupen a les vides dels personatges de Madhouse. Cada dilluns, dimecres i divendres, a partir de 2:15 del vespre, a TVT. Les seves vides semblen normals, però aquesta gent és la que viu a Madhouse. És un programa patrocinat per International House, escola d'idiomes. Res més, bona nit. Vinga, va, la setmana que ve més arxiu. Adéu-siau. Moltes felicitats per Canal Terrassa, que segueixi donant empenta a la ciutat i tenint-nos a tots el dia sobre les coses que passen a Terrassa. Una abraçada a tots. Gràcies per la vostra feina. Bueno, felicitaciones por el aniversario del Canal de Terrassa. Enhorabuena. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Muchísimas felicidades a Canal Terrassa. Pues muchas felicidades por todo lo que van haciendo. Moltes felicitats per molts anys que puc estar amb càmeres. Me 30 años en la tele, esto es una maravilla, hombre. Esto tiene que estar aquí cada día. La tele de Terrassa, esto es una cosa que no puede fallar. Es como el diario, es gente con la comunicación. Gente que cada día a día tiene que estar. La televisión de Terrassa tiene que estar aquí cada día. Y además, tiene que ser más noticia, fuerte. Llegar a la política, llegar a todo, para informarnos.